Hola, estudiants del diploma sènior. Si trieu l'assignatura Jazz, Cinema i Arts Escèniques, em tindreu a mi, em dic Lluís Rambla, impartint la secció de jazz d'aquesta assignatura. Durant les 5 classes que farem, de 3 hores cada classe, dedicarem les 4 primeres a fer un recorregut per tota la història del jazz, des d'abans de que naixés el jazz, és a dir, parlarem dels antecedents del jazz, des del naixement del jazz, tot el segle XX i fins a l'actualitat. I amb això doncs, podrem tenir un coneixement de tota l'evolució que ha tingut el jazz i tota la diversitat tant estilística com geogràfica, com el jazz s'ha anat extenent per tot el món. L'objectiu principal és adquirir un coneixement del que és el jazz. Aprendrem quines són les característiques d'aquesta forma de ser música, la peculiar interpretació del ritme o el swing, l'espontaneïtat, la improvisació i altres característiques que ens ajudaran a definir quines són les característiques d'aquesta música. I l'objectiu real, en realitat, és disfrutar, gaudir de la música al màxim possible. No només d'una forma de deixar-nos dur, sinó aprendrem a analitzar algunes de les formes musicals, les més senzilles, perquè si a més de gaudir del fraseig del músic sabem quina és la forma d'aquell tema que està tocant, doncs ho gaudirem una mica més. Hi ha algunes coses que exigiran una mica d'esforç, però no hi ha res important que no demani un cert esforç. Per tant, valdrà la pena, si ens esforcem amb alguna cosa, valdrà la pena. I el que m'agradaria és que coneguéssiu tots els músics, no, tots no, impossible, però els principals, una vintena dels que considero imprescindibles i sense els quals el jazz no seria el que és avui dia. No sé, si us parlo d'Ella Fitzgerald, potser la coneixeu, però potser si us parlo de Herbie Hancock no sabeu qui és, i això no pot ser. O sigui, s'han de conèixer com a mínim els més importants, els que jo anomeno imprescindibles. Vinga, animeu-vos. Hola, em dic Gerard Casau, soc crític de cinema, docent a l'ESCAC i a la UPC i també programador als festivals de cinema de Sitges i de Gijón. Soc també l'encarregat de fer les sessions d'introducció al llenguatge cinematogràfic, des del diploma Sayat. En aquestes sessions aprenem com es fan les pel·lícules, com ha sigut la història del cinema i com ha anat canviant al llarg del temps i sobretot aprenem aquells termes que ens ajuden a comprendre millor allò que veiem i allò que escoltem també en una pel·lícula. De manera que després de fer aquesta assignatura, quan veieu un film, quan aneu al cinema, pugueu gaudir de manera més activa i amb més coneixement d'aquest art meravellós que és el cinema. En l'apartat d'arts escèniques us proposo un viatge pels més de 2.500 anys d'història del teatre, que com sabeu és una de les arts cabdals per a la civilització i la cultura occidental des de l'antiga Grècia. Jo soc l'Oriol López Esteve, soc dramaturg, investigador i professor a l'Institut del Teatre i us acompanyaré al llarg de les sessions dedicades a les arts escèniques. En aquest viatge ens aturarem en les fites més importants de la història del teatre i analitzarem les diferents dimensions del fet teatral. La literatura dramàtica, la posada en escena, la direcció d'actors, la interpretació i l'escenografia. I farem un recorregut des de l'antiga Grècia, passant pel teatre medieval i el segle d'or, i arribarem fins als segles XIX, XX i XXI.
A classe llegirem textos, veurem fragments d'obres gravades i també tindrem debats sobre aquestes obres i aquests textos. Així descobrirem no només la riquesa i la complexitat del fet teatral, sinó també la del seu context, perquè el teatre és la millor manera, la porta d'entrada a entendre com cada època, com cada lloc concebien el món, els conflictes i les relacions humanes. Establirem un diàleg constant entre la història i les propostes contemporànies i d'aquesta manera l'assignatura us pretén ajudar a entendre millor el teatre actual i també tot allò que ens explica sobre el nostre present.